Aquí en Nou Barri es curioso que en una manzana hay varias, no es que haya muchas, pero hay varias librerías, y lo más guay o lo que más interesante es que cada librería está especializada en una cosa diferente, ¿no? Está la Fondini, que es juvenil infantil, estamos nosotras, que es LGTBI y transfeminista, y después hay varias que son generalistas. Por lo tanto, no hay una competencia, sino que sumamos y enriquecemos el sector editorial y la literatura en Nou Barris. Nosaltres vam obrir el desembre del 2010, o sigui que portem ja 13 anys, i bueno, la idea és durar molts anys més. Com a petites llibreries el que farem és quasi un servei personalitzat, no? Coneixes els clients, saps el que li agrada, hi ha vegades que demanes els llibres pensant en aquest client o en aquest altre. És aquesta proximitat, no?, que et dona la coneixença. Crear aquesta xarxa també ja no només amb les llibreries de l'entorn, sinó amb tot l'entorn comercial, per fer xarxa, no? Sí que és veritat que falten lectors i falten usuaris, no? Suposo que sempre ens queixarem de lo mateix, no? O sí que anem tenint un públic més o menys fidel, que canvia segons les onades, sobretot perquè toquem molt la part infantil funciona molt bé. Per la situació global podem estar prou contents. Nosaltres el que veiem és que als nens els agrada, i així, clar, la satisfacció immediata que proporciona una pantalla no te la proporciona el llibre. És una feina que a l'escola i sobretot a casa s'ha de treballar, donar-los un temps de lectura i sobretot veure que els pares llegeixen també els convertirà en lectors, ¿no? Nacimos de alguna forma por y para las vecinas, pero que vengan a visitarnos de otros lugares, es como, wow, hemos roto una pared, que es romper el esquema de todo ocurre en el centro y ahora está ocurriendo alguna cosita en nuestros barrios. Y justamente en Nou Barris la gente lee mucha literatura independientes, porque entiende que lo pequeñito es lo que transforma realmente, y se lee muchísimo. Hay un club de lectura con autoras y todas las participantes son vecinos de Nou Barri, de Horta Guinardó, San Andreu. Por lo tanto, la gente quiere leer. Otro mito que hay en Nou Barri es que no sabemos hablar català, i sabem parlar català i volem llegir en català. El problema també potser a la literatura és que la literatura que es fa en català no han sentit tan reflexades. Y eso es un problema. Atenta a sus redes sociales, que viene San Jordi y estamos preparando cositas. Que aprovecharemos que se conmemora el 40 aniversario de San Jordi y vamos a hacer una cosita muy, muy, muy chula. I aprofito per reivindicar que el dia de Sant Jordi, tot i que hi hagi poques llibreries, es munti una petita fira, no? Tots els barris tenen el lloc on les llibreries poden posar parada i Nou Barris no. Hi ha poques llibreries, però per la gent del barri jo crec que seria una experiència maca. Treballem totes una mica per vendre llibres i per expandir una mica el fet de la lectura, no?